Moment de parlar de medicina, parlar de salut. I qui millor que el Daniel Carabel. Benvingut, bona tarda. Bona tarda, Xavi. Què ens portes avui, Daniel? Doncs avui ens acompanyarà la doctora Glòria Rovira, directora de la unitat d'ozonoteràpia de l'Hospital Quirón. Molt bé. I parlem del dolor, que ens afecta a tantes i tantes persones. A moltes persones, eh? Qui no ha tingut mal d'esquena, mal de genoll alguna vegada? Exactament. Doncs avui ho expliquem a Medicina i Salut. Ja ens trobem al nostre espai de Medicina i Salut amb la doctora Glòria Rovira, directora de la unitat d'ozonoteràpia de l'Hospital de Quirón de Barcelona. I avui parlem del dolor, però no de qualsevol dolor. Parlem del dolor de genoll. Doctora Glòria Rovira, bona tarda. Bona tarda. I gràcies per estar al nostre espai de Medicina i Salut. Gràcies. Doctora, quina és la principal causa del dolor de genoll? La principal causa de dolor de genoll és, evidentment, l'artrosis. Què és l'artrosis de genoll, doctora? La pregunta que calia ara, no? Doncs, l'artrosis de genoll és la degeneració de l'articulació. En aquest cas estem parlant del genoll. L'artrosis significa degeneració del cartílag articular. Quins són els símptomes? El principal és el dolor, que és el que ens porta a tenir les limitacions. El dolor és el que ens posarà l'alerta. Hi ha altres símptomes, com són limitació, però és el dolor el que farà que la persona es mogui, el que tingui que prendre analgèsics, el que limiti la seva qualitat de vida, un dolor que apareixerà sobretot quan baixi escales, quan baixi camins que fan baixada, inclús més que en pujades. També hi ha dolor quan després d'una estona d'estar en una postura determinada, per exemple, ara estem sentats, quan ens aixequem, ai, quin dolor, no? Doncs el dolor aquest, el dolor pel dematí, això és típic de l'artrosis de genoll. Doctora, quin és el perfil del pacient que pateix artrosis? Per lògica, mira, a partir dels 50 anys, quasi tots tenim artrosis, una artrosis que podem veure en una radiografia. Correcte. Però serà aquella persona cuyes limitacions siguin clares i evidents les que tractarem amb ozó. Per tant, l'habitual és trobar-nos a persones per sobre de 65 anys. Correcte. Aquest serà el perfil, persona de més de 65 anys, potser a vegades amb alguna de sobrepès, que hagin tingut que treballar molta estona de peu o que hagin castigat molt aquest genoll per molt d'exercici, antics esportistes, també ens podem trobar. O sigui que el perfil és molt, molt i molt ampli i és una de les patologies més freqüents que veiem en el dia a dia a medicina. Per tant, els esforços contribueixen, entenc, bastant amb aquesta situació, en provocar aquesta artrosis. Sí, addicionalment també podem tenir un component genètic. Hi ha persones que faran el mateix esforç que un altre i en canvi no ho tindran. Però si posem, juntament amb l'esforç, sobrecàrrega per pes, aleshores l'articulació del genoll, que és la que més es ressent de totes les articulacions del nostre cos, aleshores tindrem una artrosis amb dolor, segur. Doctora, la pregunta important, i segurament els nostres espectadors de Medicina i Salut se l'estaran fent. Té cura l'artrosis? L'artrosis, un cop està establerta, no tindrà cura com pot tenir un refredat. O sigui, l'artrosis el que tenim que intentar fer és prevenir-la. La prevenció és el millor. Un cop tenim l'artrosis amb dolor, el que tenim que fer és tractar els símptomes i tractar d'alguna forma per què està passant aquest dolor. En la majoria dels casos hi ha una inflamació dintre de l'articulació i el que tenim que fer és tractar-la. Vostè, doctora, està especialitzada en l'ozonoteràpia. Creiem des d'aquest espai de Medicina i Salut que hi ha encara molt desconeixement per part d'aquesta especialitat. I vull preguntar-li com es practica l'ozonoteràpia amb l'artrosis de genoll? En el cas de l'artrosis de genoll, el que farem serà amb una agulleta molt prima, la més prima que hi ha al mercat, ens la porten especialment des d'Alemanya. El que farem serà introduir-la dintre de l'articulació del genoll i injectar ozó i oxigen.
És la manera més eficaç de fer-ho. En la majoria de casos no cal ni tan siquiera una miqueta d'anestèsia local perquè el tractament és molt senzill i molt fàcil de fer. És un tractament dolorós, doctora? No, ja dic, en la majoria de casos no cal ni anestèsic local. No és dolorós. Quin és el nombre aproximat de sessions que es necessiten? Mira, tenim molt controlat aquest tema i el número de sessions mínim és de 5. 5 sessions. 5 sessions. Si veiem que algun pacient, després de 3, ja està perfecte, doncs parem aquí, perquè serà, com diem, un número que és aproximat. Estem veient que amb 5 sessions la majoria de pacients troben una milloria correcta i evident, sí. Quina seria aquesta milloria? Què suposa aquesta milloria per al pacient? Mira, significa molts cops i per nosaltres el més important de tot és que no necessiten prendre més antiinflamatoris. Important. Això és molt important. Es tracta d'una patologia crònica i, per tant, l'estar prenent constantment antiinflamatoris ens pot derivar a la llarga amb una insuficiència renal. Hi ha pacients, per tant, que ja estan prenent antiinflamatoris des que tenen 50 anys o 60 perquè tenen dolor. Estem a la dècada dels 70 i porten més de 10 anys prenent antiinflamatoris. Potser són hipertensos i, per tant, tornen a estar contraindicats aquests antiinflamatoris. O sigui que el primer que volem fer és disminuir la quantitat d'analgèsics que prenen i disminuir el dolor. I aquestes dues coses és una que, en termes generals, en un 80% dels casos podem obtenir. És precís l'ingrés a l'hospital? No, és un tractament totalment ambulatori. De fet, la persona es fa el tractament, no tardem més d'un quart d'hora, 20 minuts en fer-lo, i després s'aconsella que la persona continuï caminant, o sigui que faci un cert moviment amb aquesta articulació perquè es distribueixi l'ozó a dintre del genoll, en aquest cas. Doctora, tothom pot fer-se un tractament d'ozonoteràpia? Per exemple, amb els cas d'un diabètic. Mira, el gran avantatge que té el tractament amb ozó és que no té ni contraindicacions ni efectes secundaris. O sigui, així com la cortisona té un efecte directe en l'articulació, és un molt bon antiinflamatori, però només podem proposar a un pacient 3 infiltracions i de tant en tant. El tractament amb ozó careix d'aquests efectes secundaris, aleshores el pacient diabètic no veurà alterada els seus nivells de sucre, el pacient hipertens no li pujarà els nivells de tensió arterial, o sigui que podem treballar tant amb pacients hipertensos com diabètics amb total tranquil·litat. L'ozonoteràpia podria ser la substitució de la pròtesis? Bueno, d'alguna manera és el que es va buscar amb un tipus de pacient molt determinat. A ningú li agrada que l'operin. Una pròtesi de genoll és una intervenció molt agressiva, evidentment té la seva indicació quan tenim un dolor que no es pot controlar amb res, però també tenim que veure que hi ha moltes persones que per patologies de base no es poden operar de pròtesis de genoll, perquè tenen potser a nivell cardíac una patologia greu, a nivell renal, o simplement tenen por, és que són 4 hores de cirurgia i després requerirà una rehabilitació molt important. O sigui que el que intentem molts cops és, amb aquestes persones que no volen o no poden operar-se, que tinguin una molt millor qualitat de vida amb menys dolor. Doctora Rovira, voldria ampliar alguna cosa més per totes aquestes persones que ens segueixen i que segurament moltíssimes d'elles poden tindre aquest dolor de genoll i potser poden ara valorar millor la possibilitat de posar-se en contacte amb vostè i provar l'ozonoteràpia. Què li diria a aquestes persones, doctora Rovira? Sobretot amb aquelles persones que tenen molt de dolor, que estan prenent diàriament dosis importants d'analgèsics, que sí que s'ha estudiat que és molt millor fer un tractament a dintre de l'articulació que no pas prendre'ns uns antibiòtics a nivell general que ens estan anant a articulacions que no ho necessiten i que, en canvi, a nivell de tot l'organisme ens poden provocar uns efectes indesitjables. I, per tant, el tractament amb ozó, per les seves característiques, per la falta d'efectes secundaris i de complicacions, està molt i molt indicat. Doncs ja ho sabeu, voleu viure sense dolor? Consulteu amb la doctora Glòria Rovira, directora de la unitat d'ozonoteràpia de l'Hospital Quirón, trucant al 93 284 82 20. Repetirem, 93 284 82 20 o enviant un mail a ozonoterapia@lagranvida.net ozonoterapia@lagranvida.net
lagranvida.net. Doctora Rovira, ha estat un plaer tindre-la al nostre espai de Medicina i Salut. I per tots aquests espectadors que tinguin interès en voler ampliar informació sobre els tractaments amb la doctora Rovira, us convidem demà de 12 a 1 del migdia a que ens escolteu al nostre espai de Medicina i Salut de la Gran Vida a Ràdio Marca Barcelona entre les 12 i 1 del migdia. Doctora Rovira, ha estat un plaer tindre-la en aquest espai. Moltes gràcies. Fins una altra ocasió. Moltes gràcies.